Pues un 2 pies rodando. Oh. Això és el que sale a la cabina, això és seu, no? Això? Sí, sí, pots deixar les coses allà. L'aigua de la seva, aquesta aigua? Y toca la izquierda. Izquierda, derecha, izquierda. Sí.
Si vols seure, també pots seure. Es mareja? Un poc ràpid, sí. Ya está.
estamos, cerramos sesión.